Diumenge al migdia ens espera un potent duel al Nou Sardenya entre el Club Esportiu Europa i el Centre d'Esport Sabadell. Un Centre d'Esport Sabadell enratxat, amb ganes de saltar el fortí escapulat. L'exjugador del Girona, Adai Benítez, i anteriorment míster de l'Escala, a qui he pogut veure avui en un programa en directe, ha format en els últims partits amb un 3-5-2 contra el Lleida, amb Juan Flere en porteria, Campeny, Cano, Marcel Esgró i Neskens com a defenses centrals, Guillem Rodríguez al lateral dret, Noel i Àlex Pla com a mitjcentres, Jordi Cano a l'extrem esquerre, Andane com a extrem dret i Julián Maicas com a davanter centre. Contra el Cornellà, un canvi. Aldane Moto per Àlex Cano, entrant un extrem esquerre per un defensa. I contra el Sant Andreu, Meixac va entrar per Julián Maicas, un mig centre per un davanter centre. En l'apartat de màxims golejadors, Àlex Cano, 5 gols. Jordi Cano, el seu germà, 11. Julián Maicas, 8. I amb un gol més, Andane amb 9. Pel que fa a números, en porteria, Juan Flere porta 29 partits. En defensa, 23 partits per Àlex Cano, 19 com a titular. Arnau Campeny en porta 28. John Neskens porta 26. 25 com a titular, només hi ha hagut un en el qual ha sortit de suplent. Marcel Esgró porta 24 de 24. Roger Escoruela, 18. 16 sortint com a titular i Gerard Urbina, 18, 7 sortint des de la titularitat. Com a mitjcentres, Àlex Pla porta 19, 14 jugant com a titular, Noel, 21, 13 dels quals sortint des de l'11 com a titular i Meixac, 20 partits, només 4 sortint com a suplent, 16 jugant com a titular. I a la davantera, Jordi Cano, 27 partits, 24 dels quals sortint des de l'11 inicial d'Adai Benítez. Pimentel, 29 partits, 15 com a titular. Maicas, 27 partits, 20 dels quals com a titular. Andane, 29 partits, 4 sortint des de la banqueta, 25 sortint com a titular. I Albert Martí, 18, 9 dels quals sortint des de l'11 inicial. Al col·legiat basc, Aitor Barrios Salas, participant fa uns anys del programa de la ITV, així com a El Conquistador del Fin del Mundo l'any 2017, arbitrarà per primera vegada a Europa i a Sabadell. Porta 5 temporades arbitrant entre segona B i segona ref i la seva mitjana és de 5,95 grogues i 0,44 vermelles.